història i després hi ha una àrea que és un dels personatges explica els seus sentiments. Aleshores, jo tocant l'àrea de la meva sonatina vaig trobar que posava ad lib, que és una expressió latina que en l'article jo us demano veure què vol dir. Després tocaré i entendreu més o menys què vol dir. I això, i aleshores... I aleshores, jo ja coneixia l'àrea d'una òpera dedicada a Mira d'Eurídice i Orfeu, que l'àrea és Què faré sense Eurídice, que és el patiment que té Orfeu al quedar-se sense Eurídice. I també vaig tocar fa temps la tocata de l'òpera de Monteverdi d'Orfeu, que és el cant inicial, i també la tocaré ja que és Orfeu. O sigui, Què faré sense Eurídice és de Glang, i la Monteverdi és la primera, que és Orfeu. Què us anava a dir? Sí, és una cançó una mica especial perquè a l'edat mitjana, quan es van començar les òperes, es tocava, les òperes no s'apagaven les llums, simplement estaven totes enceses i fins que no començava l'òpera la gent estava xerrant. O sigui, era un acte que així tota la societat es trobés allà, però no tenia gens importància l'obra en si. Aleshores, Monteverdi va decidir que els músics entressin des de molts llocs de la sala perquè d'aquesta manera la gent es despertés. I clar, eren tot instruments a vent, trompetes, trombons que sonen superfort i clar, a l'entrar tocant tan enèrgicament la gent va callar de cop i va estar escoltant tota l'òpera de Monteverdi. I començaré tocant l'Orfeu, la tocata d'Orfeu. Em poso la flauta aquí perquè és per escarpar, que és més clar. Aquesta és la flauta sopranino. Es toca en fa major, és més petita que la soprano i sona més fort i més agut. Aquesta és la tocata d'Orfeu. Aleshores, ara us tocaré la sonatina en què hi ha l'adlib a l'àrea i després us tocaré l'àrea dedicada a Eurídice. No tinc faristol, per tant tocaré segura, que si no, no veig. Comença amb la introducció, que si veieu la música és d'una manera més dolça perquè explica com una història. I després l'àrea que explica els sentiments. Ja es nota, perquè canvia la tonalitat, canvia el ritme, hi ha més vibrats, és més intens.
aquesta també el temps de control ja es tocava en fa major igual que la sinfonia. Sí, però és que tens de bord, no manxo. Hi ha una miscelània, o sigui, fa la volta així, perquè si no és massa alta i no es pot tocar assegut. Però que ja és molt greu, només pels baixos.